Aquesta hora se'm fan d'ambre les paraules. Una bromera de sons puja com l'escuma del cor del record de les nostres tardes. A petits glops ens hem anat bevent el licor de la tendresa i ara som el respir de l'altre. És tan fàcil mirar-nos els ulls eternament i emborratxar-nos d'un desig incontrolable i conversar sense pensar i sense mots i sense seny, només amb tu, fins a l'alba.